Muscles al vapor, sardanes i balls vuitcentistes. Tot plegat per celebrar el ball de vermut que s'inclou dins de la programació de les festes majors de Vandellòs. Aquest acte es va celebrar dissabte a la 1 del migdia a la plaça Gil Bernet del poble i va comptar amb l'assistència de molts veïns, més que l'any passat, que van degustar els muscles que es cuinaven allà mateix i van ballar sardanes i balls vuitcentistes a càrrec de la Cobla de Reus. A la musclada se mos va acudir un any, ja fa unes quantes edicions de la festa major, per omplir un espai així doncs ara al migdia, doncs, perquè no, quedés una mica més mudat lo de les sardanes, doncs bueno, fem un petit espai de sardanes i llavors doncs fem una mica de ball, perquè abans això ja es feia, el que diuen el ball de vermut. Pues llavors bueno, van dir el ball de vermut, però clar, doncs, per acompanyar el vermut, doncs què podríem fer? Doncs la cosa més senzilla és fer musclos, fer el vapor. I així va néixer doncs lo d'aquesta festa, lo d'aquest acte, i ja, des del primer dia que ho vam fer ja no l'han parat. En aquest acte es van consumir 140 quilos de musclos, una xifra que supera la dels altres anys.